Des del Partit Popular de Vinaròs volem mostrar la nostra sorpresa per lo que considerem un ús sesgat que l'alcalde de la ciutat, Enric Pla, realitza de l'Ajuntament convocant a rodes de premsa partidistes i que per a res tenen que veure en relació amb els problemes que tenen els vinarossencs i que precisament el govern tripartit no sap solucionar. La roda de premsa que van convocar el passat divendres a l'Ajuntament de Vinaròs perquè el portaveu de Podem a les Corts Valencianes presentara una proposició de llei a la Cambra Autonòmica és una situació que mai s'ha produït en l'Ajuntament de Vinaròs i que deixa ben a les clares pues, que el tripartit utilitza la institució i els seus recursos al seu capritxo i antojo com si això se tractara del seu cortijo particular. Ja vam tindre un exemple fa apenas 3 setmanes quan Podem va utilitzar les instal·lacions del Vinalab 3 dies després de rescindir el contracte en l'anterior empresa per a unes jornades de totes les agrupacions d'electors de Podem a la província de Castelló i ara se li suma el fet d'esta convocatòria oficial per a que Podem pugui fer una presentació d'una proposta seua en les Corts Valencianes. Nosaltres considerem i tenim que recordar a l'alcalde que ell ho és de tots els vinarossencs i que l'Ajuntament ho és de tots els vinarossencs i que si Podem vol fer una roda de premsa per a presentar qualsevol proposta o fer qualsevol comentari, pues la tenen que fer o a la seva sede o al carrer, però mai aprofitant els recursos i els mitjans d'una administració que paguem entre tots els vinarossencs.